Facto Cooperativa ens va proposar per poder venir a fer aquest projecte aquí i obrir-ho a totes les entitats catalanes que s'hi vulguin acollir, que ens serveix una oportunitat per acompanyar iniciatives de l'economia social i solidària. El que em va motivar és poder conèixer altres projectes que estiguessin en la nostra línia i que, clar, GRESODI, Green, social i digital, és bastant el que estem fent. Permet una miqueta, obrir una miqueta el vano, ampliar la visió que ja tens del teu projecte amb les idees que t'aporten els companys. Trobar persones més de l'àmbit així més empresarial no ens és tan fàcil. Llavors vaig dir, vale, aquí crec que estan parlant, sabran, entendran el que estem fent. I és veritat. M'està servint sobretot per l'autoanàlisi, per tornar a repensar el projecte, per reafirmar-me, per l'empoderament, també per compartir, per veure idees noves. I doncs és continuar amb aquestes trobades i seguir el projecte fins allà on ens permeti.